Després de l'aturada nadalenca, s'ha fet llarga l'espera per tornar a veure en acció el Futbol Club Andorra. El partit ha començat amb moltes alternatives. Moja ha tingut la primera i poc després l'Olot la més clara. Una clamorosa errada en el servei de banda de Gilmar està a punt de suposar el 0-1, però allà hi havia la cama de Nico Ratti exercint de porter d'handbol. Moja ha tingut tres ocasions molt similars amb pilotes que li han caigut al segon pal. El porter o la defensa acabaven desfent el perill. La quarta opció ha arribat en el darrer minut de la primera meitat. Aquesta vegada, l'hàbil extrem ha sorprès Ballester amb la seva rematada. A la segona meitat, malgrat l'empenta de l'equip volcànic, l'Andorra ha tingut bones opcions per sentenciar. L'àrbitre tampoc ha volgut veure un clar penal sobre Musa. En els darrers minuts ha debutat Adri Lledó. L'Olot ho ha intentat, però els tres punts s'han quedat a casa. Hem patit al final, si és veritat, normal, un equip que... Sempre l'equip que perd, sempre va dir que és l'equip que no té res a perdre i va pel partit i els últims minuts, i bueno, l'equip al final content perquè ha sabut controlar aquest aspecte del joc, ha sigut un equip madur en aquests minuts i hem pogut treure el resultat endavant. L'equip ha estat bé, hem tingut moltes ocasions, però en tot el partit hem merescut, jo crec, que guanyar en tot moment i bueno, ells també doncs, juguen, han tingut aquella ocasió i després alguna més per banda, algun centre lateral i així, però jo crec que hem dominat el partit i bueno, hem estat molt bé. Ha estat una jornada rodona. El triomf de l'Andorra, combinat amb la derrota dels tres primers classificats, deixa els tricolors a només un punt del líder, en una ajustada classificació on els cinc primers classificats estan separats per només tres punts.